malgrat les dificultats, malgrat ser un govern en minoria, hem aconseguit un canvi d'agenda política. D'aquest govern municipal que esteu veient davant vostre, la força sou vosaltres. Tots i totes som imprescindibles. Així que amb tota aquesta responsabilitat us passo el micro. La primera, que si a l'Eixample hi haurà un nou institut públic, perquè jo l'any que ve vaig a l'institut. O sea que, por favor, a ver si se reabre el parque otra vez. Yo me pregunto dónde queda la comunidad en todo esto, porque se entiende que un espacio público es un espacio para los ciudadanos. Prou parlar de la cultura com a indústries creatives. El tema de la línia 10 del metro. ¿Qué posibilidad tiene Barcelona para cerrar el centro de internamiento de los inmigrantes? Vam dir que intentaria fer tot el possible perquè no hi haguessin forats negres dels drets humans a la nostra ciutat. Un era la Llibreria Europa i vam aconseguir tancar-la, i l'altre és el CIE. Un procés de negociació amb la Generalitat per fer efectiva l'arribada del metro a la Marina. Tenir 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 milions de persones turistes que visiten el Parkway en genera un col·lapse. Tenim una lluita contra la contaminació que hem d'exercir, que mai s'ha desenvolupat a la ciutat seriosament. Hem congelat l'IBI pel 98% dels veïns i veïnes de la ciutat quan es venien produint pujades lineals en tots aquests últims anys. Amb habitatge, el tema essencial de la ciutat és el lloguer, que s'ha disparat i és una barbaritat el que està passant amb el lloguer en aquesta ciutat. Segurament, quan tu comencis l'any que ve, encara no tindrem nou institut, però sí un nou de provisional. I ben aviat el barri tindrà aquest ateneu que tothom desitja i que ha estat fruit de la lluita dels veïns i les veïnes. Ens queda molta, molta feina per fer. Tindrem la força per fer-la i l'alegria de fer-la si ens seguiu acompanyant, empenyent, preguntant. Si no, no la tindrem. Moltíssimes gràcies i ens seguim trobant a les places.